Comencem amb el ple ordinari del mes de febrer de 2016. El primer punt és aprovar les actes del ple anterior. Algú pot fer una esmena? Àlex, passem a votació. Nosaltres també a favor. El punt 2 és aprovar cedir l'ús al precari de la sala de les entitats a l'associació esportiva Cota 705, és a dir, a l'associació que promou la cursa dels bevedors. Se tracta de cedir una sala a precari al local d'entitats, que és el centre de Bolsons. Algú vol fer una votació? Passem a votar. A favor. Nosaltres també a favor. El punt 3 és aprovar si s'escau de la compte de la candidatura de la Creu de Sant Jordi a l'elenc artístic Arbocer. Això es tracta d'una moció que ens va fer arribar a l'Ajuntament del Pinell, l'Ajuntament de l'Arboç, demanant-nos que ens enderiguéssim, que donéssim suport a la candidatura d'esta entitat del seu poble per a optar a la Creu de Sant Jordi. Passem a votació. Àlex? Abstenció, no sabem ben bé. Batista? D'altres abstenció. El punt 4 és aprovar si s'escau de manera estreta a base de gestió d'ingressos locals dels tributs a recaptar el 2016, delegats a aquesta organització. Tal com hem fet moltes altres vegades, en aquest ple i en aquest ajuntament, aquí es tracta de donar una bestreta de 21.000 euros a base de l'organisme de recaptació de Diputació per tal que l'Ajuntament pugui fer front als pagaments que té pendents en proveïdors. És a dir, donat els endarreriments sistemàtics de la Generalitat a l'hora de pagar el que deu a l'Ajuntament, donat que l'Ajuntament ha de pagar les seves obligacions amb els proveïdors i es necessita calants, o sigui, tresoreria, demanem a base que ens avanços tots diners que després recaptaran. Així mateix, hi ha l'import, que són 21.000 euros, i fer constatament que si a la data de fi de l'exercici 2016 no ha estat reintegrada la totalitat de la bestreta, se faculte base per a compensar qualsevol transferència a favor del nostre Ajuntament fins a saldar la totalitat d'aquest deute. Passem a votació. A favor. Nosaltres a favor. Passem al punt 5, que és aprovar si s'escau la liquidació definitiva de les contribucions especials de les obres de pavimentació del carrer Barreges. Això és un acte administratiu que fem, és la part final del procés de les contribucions abans de passar a liquidar-les en els veïns. Primer es van aprovar provisionalment, després definitivament, i ara, un cop l'obra ja està acabada i certificada, s'ha de liquidar i per tant passar a cobrar. No obstant, abans de passar a votar i abans de les paraules, el Ricard farà una apreciació sobre una qüestió de com va anar. Sí, el que és el primer projecte era de 226.000 euros, després se va... Clar, les contribucions especials estaven fetes ja de la primera vegada, o sigui, del primer projecte. El segon projecte que es va fer era algo més barat. En total, me sembla que era 186.000 euros, el segon. Llavors, quan se va adjudicar a l'empresa ho va fer per 177.000, que va ser una baixa. Clar, ara aquestes quantitats s'han de retocar perquè anem a la baixa, a la gent. Sí, el primer projecte era aquesta quantitat, llavors se va actualitzar el projecte, perquè el primer projecte era de l'any 2008. Llavors, quan se va adjudicar, ja va ser a posterioritat, se van actualitzar els preus, se va encarregar de Diputació, i llavors va baixar l'import d'aquest projecte i es va adjudicar per 186.340. Aquesta actuació està subvencionada en 177.000 euros per part del Pla Boix i de la part de l'aportació municipal. D'aquí s'han comptat les contribucions especials de conformitat amb com se va aprovar al seu moment. En definitiva, que el menor preu a l'hora de fer el carrer ha repercutit en menys quantitat a pagar per part dels veïns de contribucions. Respecte a les primeres, el que han d'acabar pagant és més barat per fer que s'explica. Sí, però això és un moment que és una puntualització. Al seu moment se va fer l'aprovació inicial i llavors es va fer l'aprovació pública i llavors es va fer l'aprovació definitiva i ara la liquidació que és clar, ens pot donar molt més interessos. Feta aquesta puntualització, algú vol dir una cosa? Jo. Molt bé.
Això que significarà que cobra l'empresa, no? No. És la part que els veïns han de pagar, la part que estava finançat per diferents... La part dels veïns. Sí. La part dels veïns. Sí. Ara una volta que cobros la cobrar l'empresa, efectivament, els diners van a... Però és la part que toca als veïns. D'acord. Passem a votació. Àlex? Marta? A favor. Batista? Nosaltres també a favor. I l'últim punt és l'aprovar si s'escau la moció del grup de CIU per tornar a obrir l'estació de transferències setmanalment. Batista, la vol explicar? Sí, el que es porta d'ells l'Ajuntament de Pinell de Brai ha iniciat fa uns anys tot el tema del reciclatge a la nostra població. Recollida selectiva, porta a porta, obertura d'una estació de transferència per poder portar deixalles en cap de setmana, distribució de bosses de compostatge a tota la població gratuïtes. Va ser un tema que va costar força, sobretot conscienciar tota la població de la necessitat de reciclar correctament. Semblava que anava tot força bé, però sembla que el no obrir l'estació de transferència setmanalment ha provocat que la gent deixi les deixalles fora de l'estació i no es faci una bona política de reciclatge. Per això, el grup de Convergència, el Ajuntament de Pinell de Brai, presentem per al seu debat, votació i aprovació, si s'escau, les propostes següents de resolució. Primer, que es torni a obrir l'estació de transferència setmanalment, ja que això afavoriria que tota la població fos un bon reciclatge. També, d'aquesta manera, no s'acumula la brossa a l'exterior de l'estació de transferència. Segon, que aquesta obertura es faci efectiva a partir del primer cap de setmana de març. I, per últim, que es facin els pregons necessaris per informar a tota la població. Sobretot, si esta moció prospera, tot el seu punt és important perquè el que creiem és que molta gent per la sensació que s'ha vist al poble és que quan s'ha hagut obertura quinzenal, a part que s'ha informat, sempre està el dubte de la gent si aquella setmana toca o no toca, perquè s'ha informat correctament el grup d'això. Sobretot que si s'aprova aquesta moció, que es faci la difusió correcta, que cada setmana estarà oberta i no l'hora que estarà oberta. Vam debatre l'últim ple això, és una cosa que la raó ha donat potser el temps ha donat la raó de que s'està acumulant força brossa perquè la gent quan arriba no se'n torna d'avui, deixa el que sigui, deixar el que sigui, no hi ha gent. Perquè si a la porta o a la valla hi ha restes de deixalles, vol dir que tothom se'n torna d'avui. Però això diu que no a veure, resumint, a veure si es pot tornar a obrir cada setmana i a veure què pensa la gent. Aquesta és la proposta. Fem un torn de paraules. Jo crec que si s'obri cada setmana hauria que ser com si fera de 9 a 1. Perquè de fer de 11 a 1 no ho veig correcte. Hauria que ser les 4 hores setmanals. Perquè la gent que està conscienciada que va a les 9 o a les 10 perquè pugui complir l'horari. Això es pot fer. Algú més vol dir una cosa? Sí, jo volia explicar una mica la postura del nostre grup. Primer, dir que nosaltres havíem fet la proposta que està vigent actualment, que era obrir cada 2 setmanes, jo he anat amb Nau, i abans, potser abans de fer la proposta que fèiem nosaltres, també no hi vaig anar, però vaig preguntar als treballadors, hi ha la mateixa brossa perquè malauradament obrint cada cap de setmana sempre hi ha gent que arriba i ho tirarà a la porta. Perquè hi van entre setmanes, perquè no respecten l'horari, vull dir que el fet d'obrir tots els caps de setmana, que no dic que sigui una mala opció, no evita que la gent li faci un mal ús, perquè si hi anem i si tothom vol que s'obri els caps de setmana, també ho podem comprovar, és que la gent malauradament seguirà deixant les coses fora. Bé, nosaltres fem la proposta, per tant, us mantenim en el que diem, que fer la difusió correcta de la nostra proposta de cada 2 caps de setmana, però el fet també de fer més sostenible el que és els serveis de les escombraries, perquè no és un servei sostenible i aquestes petites coses són les que ajuden i pensem que la tasca no només del govern sinó de l'oposició és de fer sostenible els serveis municipals. Tot i així, també volem defensar el nostre vot, que en aquest cas és l'abstenció, si se compleix o bé seguim amb el que es va acordar, en el que va parlar Marc Batista, que una proposta de fer obrir 2 hores cada cap de setmana. És a dir,
repartir les hores que es fan actualment en tots els caps de setmana. Cada cap de setmana o 2 hores en dissabte. Si se manté aquesta proposta, que és la que havíem parlat, que vam parlar Marc i la llista, nosaltres ens abstenim, perquè no és la nostra proposta, però ja ens hem de veure. Vale. Llavors vols concretar la... Jo no veig problema. De moment, no veig problema d'horari. També vaig comentar al l'alcalde que 2 hores podria ser ús, però bueno, també tothom serveix que abans de valorar les coses si van normalment, anar. O sigui, la nostra preocupació, discrepa una mica amb la regidora i com ha dit abans la regidora de la Garra, que, a veure, de gent que no reciclarà bé, que deixarà les coses noves, sempre n'hi haurà, o sortirà dels barrancs, o farà una mala política de reciclatge, però el que ens hem observat en la nostra cultura en aquest temps és que hi ha molta gent que tenia confusió. De dir, esta setmana toca, esta setmana no toca, havia confusió, això, com que no és cada setmana pot passar, hi ha una mala difusió. I el nostre objectiu d'aquesta moció és que només no hi hagi confusió, que sàpiga que cada setmana està oberta. Es comentava amb l'alcalde i va dir, doncs podíem, per no afectar a nivell econòmic o pressupostari o que és el tema de l'Ajuntament, repartim les hores. No em sembla malament. També dic una altra cosa, deixem un temps de marge, pot ser l'estiu, 3 o 4 mesos, a veure el mateix operari que treballa o la demanda que hi ha amb un xacarà. Si l'operari que hi treballa no doni abast de poder-ho fer, està clar que han d'ampliar l'horari. Si la gent tampoc necessita més temps per a preparar-se, però bueno, tothom té a casa, us podem preparar abans, portar-ho, si marca una hora que tu bé, també és un moment a descarregar. El que costa més és preparar-ho, el reciclatge a casa, no té importa. O sigui, la idea de les 2 hores, de moment, a nosaltres no ens sembla descabellada, sempre que s'obri cada setmana. És que res... Si això veiem que no funciona, hasta veurem el residual, és que se pot no 4, 3 o intervir, no sé, però almenys provar 2 hores no ens sembla malament. Sempre que s'obri cada setmana, és la nostra proposta. És la nostra proposta. Abans que l'Eva vol dir una cosa, faig una decisió. Diguem que és competència del ple fixar, això diem de l'horari, fixar l'horari que volem marcar. Per tant, entenc que aquesta seria la proposta, hem de sortir d'aquí tenim no només cada cap de setmana, si s'aprova, sinó també un horari. Però l'Eva volia fer alguna apreciació. Sí, jo volia dir que estic d'acord en que se solucionarà el problema si hi ha gent que té confusió del fet que estarà tots els caps de setmana i que és molt normal deixar un temps, no només més en totes les propostes, perquè nosaltres també n'hem fet algunes, i no s'ha deixat aquest temps per comprovar si funcionen o no, que també estic molt d'acord en que s'ha deixat un temps per veure si funciona i que ho podem avaluar més avant. Al fons de tot això, i com bé sabeu, que ja ho he dit altres vegades, però hem d'insistir, és que tenim un servei d'escombraries que és de recollida d'escombraries que és molt bo, que s'està fent des que es va implantar i que és molt bo. És molt bo, em refereixo, que és de luxe. I poso un exemple, Falset, que és una vila que fa 3 vegades l'Opinent, o més, fa porta a porta com l'Opinent i recull la orgànica 3 dies a la setmana. Nosaltres la fem 6. Sabem que recollir l'orgànica 6 dies a la setmana provoca que com que cada dia va ser l'orgànica, cada dia llença una cosa, a no ser que estigués molt conscienciat. En qual cosa s'augmenta això, no ho dic jo, sinó que és una qüestió que això el consorci ho sap. És a dir, el fet és el següent, que el servei d'escombraries és molt bo, que funciona molt bé, és cert, però que és insostenible econòmicament. Per tant, del que es tracta és que tots plegats ens esforcéssim, com estem fent ara això, a trobar solucions perquè el servei sigui bo i sigui sostenible. Per tant, entenc que la proposta que passem a votació per concretar la Batista d'estiu seria aquesta, que ho deixaríem d'esta manera. Setmanalment, no? És el que passem a votació. 2 hores, 4 vegades a la setmana. Per tant, que donar un temps i si la demanda ho exigís, està obert que tampoc no som titulars. Ja està. Es fa portar la relació a 3 hores o 4 hores. no cal parlar, simplement és que ho estem parlant i ja està. Però jo insistixo en aquesta idea, l'obligació del govern i també de l'oposició és fer que el servei sigui sostenible i teniu en compte això que us he dit. No hi ha cap poble del consorci que jo sàpiga que passo l'orgànica 6 dies a la setmana. Us he posat l'exemple de Falset i és capital de comarca i 3 vegades més.
Bé, en tot cas passem a votar això. Àlex. Magda. Em sembla correcte fer de moment 2 hores cada setmana perquè així mira bé, la gent ho pot dominar millor. A favor. D'acord. A favor. Tant, nosaltres, tal com hem dit, fem abstenció, per tant queda aprovat. Però de quines 2 hores has de quina franja? Jo diria de 11 a 1, què us pareix? La més afluència és de 11 a 1. Bueno, també es pot parlar també una mica amb la persona que ha d'anar, que cada vegada que sigui el treballador que està en funció de que ha d'anar com si aniria més bé de les 12 o de veure mitja a les 12 i mitja, vull dir, no, també és qüestió que també estaria bé que ell, vull dir... En tot cas, entenem... Bé, l'horari no, per sabeu, començarem al maig. Si ho deixem obert, jo ho concretaria i ho diria. Començaríem al maig, ho publicitaríem i... Sí. No, parlarem del treballador que ho fa perquè ja he conjugat tots els interessos i sortir el màxim de beneficiat possible. El punt 7 és donar compte d'extractes bancaris, relació de factures, com sempre, i senyor interventor. Factures de l'any 2014, fora el poble, 3.653,84. Això són unes factures de l'obra de la cooperativa, dels tècnics que falta que encara donen la conformitat del Departament de Cultura. Llavors, de l'any 2015, en aquest cas, 71.083,21 i llavors 59.536,95. Llavors, de l'any 2016, 19.310,78 del que fa veïns del poble, fora del poble, 17.242,23 i domiciliades 1.120,39. Total de factures 177.947,40. Subvencions pendents de rebre 150.309,71. A tal efecte s'ha de ressaltar que el de l'obra del carrer Barreres per part del Pla Puos encara s'ha de pagar la meitat de subvenció, que són 87.023. Llavors el Fons Nacional de Cooperació de l'any anterior també encara s'ha de pagar i del curs manteniment, etc. Pel que fa a saldos bancaris, saldo de l'entitat financera BBVA 13.434,05. Catalunya en Caixa 13.891,99 i Banc Santander 9.550. Llavors s'informa del tema d'interessos moratoris, que com sabeu s'incobreix tot el tema. Llavors pel que fa a préstecs a pagar, en aquest cas préstec a termini en Catalunya en Caixa, en aquest cas, que es va concertar al seu moment, que era una fusió de 3 préstecs, falta per amortitzar a traduir 188.688,94. Préstec ICO Banc Sabadell, objecte pagar factures endarrerides pendents de pagament a 31 del 12 del 2011, que és el de l'anterior legislatura, que eren els préstecs aquests com de pago proveïdores, a 10 anys, falta per amortitzar 85.883,24. Llavors, endeutament a curt termini, inferior a un any, pòlissa de tresoreria amb BBVA, en aquest cas, de 60.000 euros que s'ha de disposar. Perdó, que no s'ha disposat. És a dir, que no s'ha fet servir. Dels decrets, algú us ha preguntat. D'acord. Informació a l'alcaldia, la dividirem en dos, jo donaré la informació i la regidora Eva donarà les altres, que són temes que treballarà més ella. D'informació a l'alcaldia, tal com me va encarregar el ple, vaig parlar amb la persona que havia quedat en segona posició com a jutge de pau en la votació. Li vaig dir la possibilitat que es presentés tal com me vau demanar a ser jutge substitut i la setmana que ve em tornarà una resposta. Per tant, ja veurem com va. Està bé conjugal aquí. Sí. Qui eren les persones que Després ahir vaig parlar amb ell i em va dir que uns dies i que ho pensarà. Per tant, ja veurem què diu. I llavors la regidora Eva donarà algunes informacions també en aquest espai. Eva. Vale. Jo primer que res, que soc la regidora que assisteixo a les reunions de la fira, insistim una miqueta en demanar la col·laboració dels grups polítics si algú pot vindre. Més que res perquè les fem entre tots i la veritat és que com més som, més diverses som i més les podem ampliar una mica més. No ho diem tampoc com a govern, però també sobretot com a fira. Que intenteu fer coincidir plens en això, vull dir,
la gent... Avui la vostra situació és molt diferent de la meva. Personal, vull dir, igualment, la trobada d'avui de la fira era bastant imprescindible perquè hi ha coses que s'han de fer i era el dia que tocava, vull dir que era una mica difícil. Nosaltres també posàvem iniciativa, també estem en els dos puestos. Bé, aquesta és la primera i també que el dia 13 de març farem la diada dels productes locals, que és una calçotada, que ja ho vam fer els últims anys també, que si voleu col·laborar amb el meu habitatge, també us invitem, perquè és una iniciativa sobretot per a promoure el que tenim aquí, que és el producte local i pensem que és bastant important. Bé, després també dius que començarem un procés participatiu ara al març, com hem parlat en alguns de vosaltres. Sí que un tema referent al pressupost i l'altre és potser més aviat conformat una consulta. Tenim dues preguntes redactades. La primera referent a la festa de Sant Cristòfol. Hi ha dos models de festa, un molt diferent al que s'ha fet habitualment. I pensem que això, que la gent pot decidir quin model de festa fer per Sant Cristòfol. Hi ha dues propostes, la de cada any i una proposta nova que també podeu veure al procés participatiu, més que res perquè ara encara no tinc acabat de redactar, si no la llegiria. N'hi ha una altra que sí que és entre diferents partides, que per tant és un procés participatiu de pressupost, que és posar una quantitat de diners, en aquest cas jo crec que estarà sobre uns 1.000 euros per a repartir, que se podrà assignar a una de tres partides proposades. Són tres partides en què s'hi pot jugar, no totes les partides les podem posar a participació pel fet que ja són diners que ja estan destinats a fer alguna cosa i per tant no hi ha alternativa. Les que tinguin sí que són temes de difusió, per exemple la promoció cultural, si se pot ser de televisió, si es vol fer més promoció de patrimoni, també està especificat a cada partida, vull dir, intentarem clarificar molt per que la gent estigui més familiaritzada, perquè el pressupost nosaltres ho toquem una mica més, però la gent de carrer trobo que s'ha de posar clar per que tothom ho sàpiga. Bé, el format de votar m'he pensat de fer el mes de març, abans de passar al pressupost. El format de votar serà virtual, no? Podem utilitzar xarxes socials o aplicacions que hi ha per a votar, de manera que quedi el registre de que cada persona hi deixa un vot, vull dir que sigui molt legítim. I també presencial. Quan parlar, potser jo vaig dir un dia que es podia votar el 3, antes de recordo que va dir, bueno, els plens no ve ningú, posem una urna. Podem posar una urna, si no m'equivoco. Podem posar una urna aquí, si algú vol fer una votació presencial, hem de donar l'oportunitat. I després, per últim, que són consultes, que són legítimes i demanar que se respecten pel fet que les presenti. Sobretot la de pressupost, que el que farem nosaltres serà plasmar la proposta de pressupost. Esta una es farà durant el mes de març. Després... Una cosa, perdona, abans de passar a la segona. Sí. Els diners són 1.000 euros. Sí. 1.000 euros a destí. Vull dir, la gent podrà triar. Sí, entre els 2.000 euros en una de les tres parts. La quantitat són 1.000 euros. Sí. De fet, han posat una quantitat baixa pel fet que és una prova. Vull dir, és la primera consulta que fem de pressupost i volem mirar com funciona i ojalà poguéssim tindre més economia per proposar quantitats més grans i fer més partides. De moment mirem com va i si teniu propostes d'alguna partida que poguéssim posar a participació, podeu fer-ho. La quantitat seria Sí, mínim. Això és una pregunta. Aquí ningú, aquests partits que es vol, que és, per exemple, voto per això, s'hauria de consensuar en el ple o no? Us diu l'altre, si no es pot... O que no passeu pel ple, si estem d'acord o no? Vaig assessorar les preguntes Joan, en aquest cas si havíem de fer algun tipus de reglament, per fer les consultes o alguna cosa, però de fet, com me va dir que era una quantitat molt petita, si no deixem per rectifiques. Que cobrar una quantitat molt petita és més assemblant a una consulta d'opinió que no pas a un tràmit. No va passar. Sí, fem-ho per ordre. Si no, la pregunta és si aquestes tres... Per un moment, no va estar pensant molt bé això. Sí, simplement dir el mateix. S'ha fet la consulta, és per, si vosaltres dieu aquestes tres coses, veure si vosaltres... Però poséssim una altra cosa, podria ser, però és el que jo faig. Jo
crec que nosaltres sempre estem oberts a propostes. Sí, però la proposta no l'has fet. Vull dir que si se fa al març, abans del pròxim ple, suposo... La farem oberta a tothom. És una proposta que fem el govern. El fet és que el resultat queda reflectit al pressupost i vosaltres, com a oposició, global, que no va lligat al pressupost. Se pot aprovar una modificació bíblica o només la partida. El que volia dir era si aquests tres partides les decidiu vosaltres, es pot ficar... Jo he analitzat el pressupost i he buscat 3 partides en què s'ho pot fer. Per tant, és una proposta que he fet, que fem el govern. Sí, s'encari. Més que res perquè no hi ha moltes opcions. Si juguem sobre el paper, vaig pensar que és fàcil fer una proposta tancada, que no obert, que moltes vegades no s'acaba concretant. Perdona un segon, voldria fer una puntualització que em sembla que jo trobo important. Per nosaltres això no és un punt final, que és també la mà que us estenem. Entenem que hauria de ser un camí que comença, però que en realitat al final hauríem d'arribar a decidir moltes parts del pressupost de manera participativa. Ja ho dit l'Aiva, però ja ho recalco per mig del valor d'obrir un camí, com funciona, com va, si la gent participa, si no, què es pot fer per participar. Jo ressaltaria això, sobretot. És que la partida en si, el fet de començar és un camí que alguns de nosaltres portàvem als programes electorals, que se n'ha parlat, que mai no s'ha fet, doncs comencem. Tindria este valor, entenc jo sobretot. Eva, continua, sisplau. Sí? Sí, no, sí. Bueno, el tema d'això, no dic res més, del pressupost participatiu. Si voleu ja en seguirem parlant, mirem com va aquesta experiència i ho valorem entre tots. Més coses. El dia 11 inaugurarem la part de dalt de la pianola, el casal dels jubilats, perquè ja està l'ascensor arreglat des de fa 2 setmanes, ja s'ha condicionat tot, s'han demanat els permisos que feia falta, per tant ja les conferències de dalt. Vam acabar de parlar avui d'una associació i hem posat una data, suposo que una data i hora, l'hora no ho recorda, a les 7 de la tarda, però suposo que us enviarem invitació. Què inaugurem? Inaugurem la sala dels jubilats. No, ha sigut... No, si no ho he dit 2 vegades. No s'hi deu fer. No sé com estem els jubilats fa 5 anys que tenen la clau de dalt. Ja ho explico jo. Hi ha un paper signat i tot, que es poden fer un conveni. No, si se m'ho 2 vegades les coses. No, potser, no sé si l'utilitzarà la comunicació. Un problema per l'online. És un problema. En tot cas, puntualitzar que nosaltres, com a grup, la passada legislatura on està el govern, ja estem acostumadíssims a no poder tallar cap cinta, com tothom sap. És època de no tallar cintes. És època de lissar portes, arreglar clavegueres que peten, és època de no tallar res. Per tant, permeteu una broma, tracte inaugural que està inaugurat, sinó de fer efectiu allò que el ple va decidir al febrer de 2011, va decidir cedir també a precari a l'associació de jubilats d'esta sala. Però com que va resultar que calia encara fer inversions perquè aquest acord de ple fos possible, per exemple, va caldre separar les instal·lacions elèctriques, Ricard se'n diu això, com matises, doncs portant més tu, va caldre posar comptadors nous per separar la lectura, ha calgut legalitzar l'ascensor, ha calgut fer el contracte d'ascensor, és a dir, ha costat un temps i uns diners posar a punt per a que aquella sessió que va fer el ple ara es pugui fer efectiva. Per tant, si voleu, no és una inauguració, sinó és fer efectiu allò que ja s'havia cedit. Després d'un treball que hi ha hagut, la passada legislatura ja està, que ha sigut l'electricitat i l'ascensor. O sigui, ja està puntualització. Ja està, ja està. He parlat de paraula, però... El contingut és... Que continuo sense entendre, no? Ja l'entenc, continuo sense entendre perquè en el moment que una cosa ja se cedeix i es dona uns claus, hi ha un contracte precari, una decisió precari, o sigui, l'acte este, si podria explicar a la televisió en què consisteix. En què consisteix? Doncs que per molt que tinguin claus, el local no està inversionat. Sí, però què farà? Per tant, tant a l'associació, sobretot per part seva, que els hi feia il·lusió, fer una mica anar a inauguració, però sé que ja s'ha fet. Però si hi ha per part dels jubilats o per part dels
sortirà per part de tothom. Però si jo tinc les caus de la butxaca i d'entrar, si recordem que podeu entrar fa 5 anys, ha sigut un procés lent, no entrar, no té molt sentit. Ricard, Sí, mira, no cal mirar... Perdona una cosa. En Ricard acabem, perquè penso que ja ha quedat clar. Cada un pot entendre el que ha d'entendre i no fer senyal. És una cosa nova, us demanaria als dos que si és nou... Pots parlar primer o després? Vull fer un parèntesi. Us demano concreció, brevetat, i si no és nou, prou. Perquè els plens se mos acaben sortint a l'hora no de sopar, sinó de ressopar, i penso que no és necessari. Si hi ha hagut alguna cosa nova o que li crede molt i l'ha de dir, que la digui, però brevetat, els dos us demano, i en aquestes dues paraules acabem. Àlex i Ricard. Puc parlar? Sí. Jo no tinc res a dir, però en que Ricard acabe, tampoc no sabem fer. Que Francisco fa molt fàcil de cantar, no ho dic. Àlex no ho dic. Ricard acabe, s'acabe. Si teniu, he dit, si algú té una cosa nova, que la digui. Vale. Si no, Però el Ricard acabe tampoc, tinc el cas de dir i ja tenim. Parla, Ricard. Vale, doncs jo t'ho diré, no és que Ricard acaba l'equip de govern, que et queda clar, no Ricard. Acaba l'equip de... Hi ha una pregunta i una contesta. Ja pot haver una rèplica i torna a haver una altra rèplica. Això és aquí i a tot arreu. O sigui que no és que sigui un invent. És així. Jo puc dir, tu ara me pots contestar. Si torna l'alcalde, jo te torno a contestar. Sempre comença un i acaba el segon. No és que acabi un Ricard, acabi així. I que diu Batista, això ja està clar de que es va donar en tal, ja ha quedat clar. Simplement és que els jubilats els hi fa il·lusió, jo crec que els hi fa il·lusió, perquè ja volia parlar, que aquest dia ja anessin a l'Ajuntament. Simplement és en dir que volen que ja estigui una fitxa i una hora i volen fer això, una inauguració de fa 5 anys, vols dir. No és que sigui que jo ho he de dir, sinó és volen fer aquest acte. Si vols anar, suposo molt bé, si no vols anar, faràs un feo als jubilats. I ja està, Per als jutjors. I si no hi anar, faràs un feo. Està bé, faràs un feo. És perquè fa un feo m'acusa, dir el feo jubilat. Si vull anar, diré, si no... Batista, sisplau. Està bé. Àlex, ja està. Àlex, dius el que has de dir? Jo he dit abans ja, no parlo. Queda clar. Molt bé. I jo vull dir una cosa per acabar, perquè m'havia descuidat, que la Laura va demanar a l'altre ple que anéssim a netejar un carrer. He anat jo a mirar al carrer i no hi he vist res. Que no dubto que tu has vist. El que et proposes que hi anéssim tu i jo un dia quan sé. Perquè no he sigut capaç de detectar, o jo no vaig entendre el carrer o no sé. Per tant, si un cas ja anem i després ho fem fer. I m'he descuidat una cosa molt breu, que és el tema, això quan si falta res i preguntes, però abans volia dir una informació, que és que em dic que disposaríem d'una brigada del Servei d'Ocupació de Catalunya que vindria a fer tasques. Ho vol explicar una mica? Bueno, ho explico jo breument. Ja han començat, ja fa dies, encara els queda tota la setmana que ve, i han anat fent diferents tasques de manteniment d'estes més en profunditat, com per exemple arrensar els ciprers de l'àrea d'acampada, de la piscina, podar, donar forma, pintar el mobiliari de l'àrea d'acampada, netejar el barranc, no sé si ho heu vist, que està net. Diferents coses, i aquesta setmana que ve continuem fent. I l'últim és per si preguntes, si algú pregunta alguna cosa. L'últim d'Esquerra voldria saber si és cert, si afirmeu o desmentiu que hi ha un acte de vandalisme dins de l'àrea de transferència, vull dir que ja fem l'àrea de Estació. l'estació. L'estació de transferència perquè entren i prenen coses. Primer és si és veritat això, si és veritat si heu donat part als Mossos o heu fet alguna mesura, si és veritat o no és cert. I després voldríem saber també si la valla teniu previst arreglada, aquesta fatal. Sí. Només això. Sí, tenim previst arreglar la tanca. La veritat és que aquest problema destrossa de la instal·lació no n'hi ha cap.
que jo sàpiga. És que diuen que està així perquè entren a fer coses de dins, i per això perquè roben coses de dins. En tot cas, Sí, no, es preguntava si en tot cas, algú, si ho ha vist, el que hauria de fer és dir a l'Ajuntament, si vosaltres ho sabeu, No, jo te pregunto si és i jo te contesto que jo sàpiga, no, jo no ho he vist, cap treballador no m'ho ha dit, ningú ha vingut a dir a l'Ajuntament, no hi ha cap denúncia. Per tant, ja t'ho dic, i dic, si tu ho saps, si no ho saps, el que has de fer és dir, perquè puguem posar la denúncia si és local. La valla, la tanca realment sí que està trencada, la qual cosa fa pensar que sí que l'han trencat per a poder entrar. Sí, ja l'arreglarem. I això és el que puc dir, que jo, que nosaltres tinguéssim constància del robatori de l'assalt de l'estació, no. El que sí demanaria és que si algú ho sap, ho veu o ho pot dir, que ho comunico perquè puguem actuar. Que jo tingui constància, no. Seria això. I ja està. No, jo tinc una pregunta. Vam ficar una denúncia pel cartell que va ficar no de l'AMI. Sí. I vas dir que... Està bé feta la denúncia. I està igual. Està És que la denúncia no la pot anar un grafiti o alguna cosa. Això és una altra cosa. Jo que això li que solventar-ho, no? És a dir, la proposta que fas és netejar la pintada. Teòricament, quan una se fa la denúncia, quan està feta la denúncia, després se pot arreglar. Sí, La denúncia està feta. no hi ha cap problema en arreglar, la denúncia està feta. Doncs està, no, solidificat, sí. No, Si del que es tracta és de fer acordar-nos luego, pues ja anirem a fer No, tema activitats antigrafiti, i no, Ja he pensat. si compres que sí, cap sol. Sí, cap sol. Està bé que... Se podria ficar, és l'opció. D'acord. Fa un parell de mesos s'ha aprovat de posar pintar unes línies grogues que Sant Domènec Sí. tinc mal. Està pendent. Ho sé. Sí, no, s'ha demanat els senyals, però no van arribar a l'altre lletrero, se poden usar igual, perquè els senyals no veus. El senyal és verd. Però està prohibit aparcar, però s'ha de posar, llevar els vehicles sanitaris. Perquè clar, si posar un prohibit aparcar no pot aparcar ningú. Els senyals estan al quarterany, simplement és que fa falta que poso davall, que és un prohibit aparcar. Però a la part de baix no es pot aparcar ni que sigui a la part de baix que rebina bé. Però Santi, van dir que si hi prohibit aparcar el carrer Sant Domènec, no ho diré. El carrer Sant Domènec. L'aigua de Però la sortida del Sant Domènec al carrer Miravet, que la lliure que la lliure és el que sigui per a O sigui, allí posarem el lletrero. Un moment. Tal com ho tenim aprovat al ple, ho farem. Simplement no s'ha fet perquè faltava això. Quan arribarà això, ho farem. Aquesta és la resposta. Ho tens al cap, ho tenim present, però falta estos Posar una senyal dalt i una baix. El que falta la boletilla donar que sí que poden aparcar els vehicles sanitaris. Algú vol preguntar alguna cosa més? Sí, sobre l'aigua del Roi, fa uns dies que fa molt que no s'ha fet alguna actuació al dipòsit o alguna cosa que fa Olor de què? un gust de clor molt fort, però a la font de la plaça. No s'ha fet res diferent. I la cafetera també. La coloració se fa manual, Diferent, jo crec que és qüestió de la coloració. Després potser disseny l'ha tirat un o de fa un parell de setmanes cap aquí s'ha pogut. Vull pensar que hem fet una actuació que és com a netejar el dipòsit, com sempre, però si no sé res. Que es tinc un compte que serà de gent que molt sí, però se fa, cada dia fan una idea. Això No que no estigui bé fet, que és una que no ho de cos. cada Això és una cosa, Una sí, setmana, però... altres vegades Sí, de manera, últimament fa... sí. no s'ha fet res. No s'ha fet res
al moment que es tira el cloro se nota més. És això, però la dosis correcta, tot és correcte. Los niveles como este son... I ja està. Si no tenim res més, donem el sopar. I el pròxim, el final de mes és divendres Sant, sempre pot ser que sí, que és Setmana Santa. I si el passem a la primera d'abril? Us pareix si la passem a la primera d'abril, després de Setmana Santa, el primer divendres d'abril? Perquè coincideix en Setmana Santa. Jo crec que la Setmana Santa. La setmana entre Setmana Santa i Setmana Santa. Sí, al mig. Al mig. Al mig. Vale, quedem així ja. És pel que el divendres... Vale. Què t'has fet?